En el marc del programa Erasmus+, l'Institut ofereix la possibilitat a estudiants d'FP de realitzar les pràctiques a empreses a l'estranger, en països de la Unió Europea. Enguany, com a novetat, oferim aquestes estades a alumnes no només que estan cursant en aquest moment l'FP i per tant fan l'FCT, sinó a alumnes que ja han acabat el cicle. Un cop han acabat el cicle, durant el curs següent, poden realitzar estades a l'estranger. Concretament, aquest estiu marxaran 17 alumnes a Irlanda, Àustria, França, Bulgària, Gal·les, Suècia i Alemanya. La valoració de l'experiència per part dels alumnes és molt positiva i també per part de les empreses, pel nivell d'anglès amb el que arriben els alumnes i també pel coneixement d'altres tecnologies o altres maneres de treballar que agafen o que prenen en la seva estada Erasmus. Fins i tot cal destacar que alguns alumnes han allargat la seva estada a l'estranger més enllà de la durada del programa Erasmus. L'interès creixent per aquest programa es reflexa en el fet que hi ha hagut 30 sol·licituds aquest curs per realitzar les estades a l'estranger, de les quals hem seleccionat els 17 participants finals. La relació amb les entitats d'acollida dels nostres alumnes a l'estranger, el que anomenem els nostres partners, es basa en l'intercanvi. Per aquest motiu, nosaltres enviem alumnes, ells ens els acullen, però hem d'acollir alumnes que venen de l'estranger. I aquests alumnes venen aquí en estades des de 15 dies fins a 2 mesos i els acollim o bé realitzant classes a l'institut o bé realitzant pràctiques en empreses col·laboradores, que habitualment col·laboren amb nosaltres. Concretament, aquest curs acollim alumnes de Gal·les, de França, de Suècia i Àustria. La quantitat d'alumnes que estan arribant també està experimentant un creixement degut a la innovació que hi ha en les empreses de la comarca. Hi ha empreses punteres que acullen aquests alumnes i els aprenentatges que reben per ells són molt valuosos. El programa per professors també està experimentant un creixement respecte al curs passat, que és quan el vam iniciar. Els professors d'FP poden fer estades d'una durada entre 1 i 2 setmanes a l'estranger o bé per millorar el seu domini de metodologies per impartir continguts en anglès, el que coneixem com a CLIL, o bé per conèixer altres sistemes d'ensenyament d'estudis professionals, el que coneixem com a job shadowing, o per fer recerca de nous partners, de nous socis, o per mantenir el contacte amb partners que ja tenim. De cara al període 2017-2019, hem sol·licitat un total de 24 estades més, que representa un lleuger augment de la nostra oferta. Aquest és un dels 4 programes claus, programes innovadors en els que participa l'Institut. Un és, com han comentat, l'FP dual, del qual ara ja oferim nosaltres 4 cicles en dual. També tenim l'emprenedoria, amb el qual pretenem despertar l'esperit emprenedor en els alumnes, la mobilitat i la formació en llengües estrangeres, evidentment, i també la innovació. En aquest últim àmbit, l'innovació, l'Institut participa en el programa InnovaFP i també des d'aquest any participa en la xarxa CatLabs, que pretén impulsar la innovació als instituts mitjançant el que és la transferència tecnològica i de coneixement amb les empreses col·laboradores.